Soc Jaime Roc, Jaume el Carnisser. La meva història es comença en m'abuelo. M'abuelo era el carnisser, el fundador, junto a una germana que li dien, que era la tía Sidoreta. Ellos es comenzaren en son pare, venent carn. Ixien a la plaça del poble a vendre carn. Després, m'abuelo se casa, continua, ella agarra la carnisseria, ma tía Sidora li ajudava, i ja vingueren els fills. Mon pare Jaume, mon tío Juan i ma tía Lolita. Ellos allí sempre col·laborant en la carnisseria. Se van casant, anem venint els nets ja de l'abuelo, i això és una cosa que ho tenim mamat, veient perquè anem a cal abuelo, mos dinem en l'abuelo, almorcem, berenem i anem criant-se en el que és la carnisseria. Lo qual és que ho portem en la sang tots, tots. Després pues, ja se va passant la vida, va fent-se major i diu, jo vaig deixar-me la carnisseria perquè no pot, ell heu donat tot en la carnisseria i me planteja, vols agarrar la carnisseria? I jo estava estudiant i dic, pues vaig a provar. I prove i ja estic ja 35 anys en ella. De tota aquesta trajectòria, pues, me gustaría resaltar la suerte de haber convivido con mi abuelo, con mi padre y con mis tíos. Porque ellos son los que me han transmitido el amor al trabajo, a este trabajo. A ser cada día mejor persona. A intentar ser cada día mejor profesional. A intentar ser feliz con mi trabajo. Ellos me han enseñado todo lo que sé.